Bon dia, Gabriel. Aquesta és la segona resposta que et faig de les preguntes que t'agraeixo molt que m'hagis fet arribar. Em fas aquí una pregunta que és profunda, que és que no et sents prou còmode en la teva pròpia ciutat perquè creus que no es donen prou serveis a les persones i que en canvi s'atenen les demandes dels altres llocs. Mira, en primer lloc, jo crec que efectivament que un dels models que estem defensant des de Barcelona passa de manera clara perquè hi hagi una política més destinada a les persones. A nosaltres ens sembla que al llarg de la història Barcelona ha anat creixent a batzegades, ha anat creixent a partir de grans esdeveniments i que sempre ha anat vinculat a grans espais que de cop s'han pogut urbanitzar. I no està malament això, però això s'ha de compensar de manera clara amb els serveis a les persones i en fer una ciutat que sigui humana, una ciutat que sigui acollidora i una ciutat que doni prou qualitat de vida en tots i els seus ciutadans. En relació al que em deies del turisme, mira, en aquests moments el turisme ha disminuït un 20% a Barcelona, que és un percentatge molt alt, tot i que per sort ha continuat disminuint menys que en altres ciutats, comparat amb Madrid, comparat amb Londres, comparat amb Roma, comparat amb Berlín. Aquestes ciutats que tenen més turisme que Barcelona ha disminuït encara una mica més. Per tant, jo crec que la qüestió és una vegada més com es troba l'equilibri per tal que les persones se sentin bé en la seva ciutat i se sentin que són els primers per als quals es preocupa l'administració. El nostre sempre ha estat aquest discurs i crec que en aquests moments s'ha de passar del gran urbanisme que s'ha anat desenvolupant a la ciutat de Barcelona amb una ciutat pensada per les persones, en el que es té molta més cura del detall, en el que hi ha, una reforma alta dels espais públics i que d'aquesta manera la gent se senti molt bé a casa seva, que senti que l'espai públic és com una prolongació del seu propi habitatge i per tant i en conseqüència posar l'èmfasi de l'actuació municipal en aquest àmbit, en l'àmbit de la reforma dels petits espais, dels carrers, dels fanals, dels bancs, de tot allò que fa que la gent quan surt de casa seva senti l'espai públic com un espai públic propi.